Perquè sota quin criteri es fa aleshores la tria, la selecció de la gent que ha de venir? Bé, mira, primer et fas un petit... Primer de tot és assegures una mica a veure quins diners comptes. I llavors comences a veure... Comences d'entrada amb il·lusió. Em faria gràcia portar i llavors fas el primer contacte. Quan et diuen el preu, igual tens de borrar i anar a un A un segon. altre. Vull dir que has d'anar compaginant una mica. Per exemple, a l'edició passada, que n'estem contentíssims perquè va anar molt bé, va ser una edició molt maca, tant per les actuacions que van venir, com sobretot va ser una edició molt bona per recuperar pèrdues que duíem acumulades del festival i que la coral no s'ho pot permetre. Doncs aquí què va ser? Doncs dient, senyors, tenim, com a molt, podem gastar tants diners en cada actuació. Doncs, possibilitats. I llavors, dintre d'anar remenant i anar trucant i anar mirant a veure que xés que ens donaven, doncs anàvem veient el que creiem que podia tenir més qualitat i que ens podria agradar més o que podria ser sorprenent. No sé, per exemple, el cas de l'Esbart d'en Sai d'Arenys de Munt, doncs va ser una aposta que allò que al principi tots pensàvem, ai, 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 un esbart dansaire dintre del festival, i realment va ser l'èxit del festival, i ja va ser, diguem, una sorpresa per tots. Doncs llavors és una mica així. Aquest any doncs, teníem una mica de coixí, ens l'hem jugat una mica, i la il·lusió primera, que era portar la Sílvia Pérez Cruz, doncs l'hem pogut acomplir. Primera perquè també es van posar bastant a tiro, la veritat, s'ha de reconèixer que no van posar un caché astronòmic i a més es van donar diverses possibilitats, vam agafar una que a més jo crec que és fantàstica, amb el Toti Soler, i sortia doncs, amb un preu que ens semblava que el podíem pagar perquè també pensàvem que podria venir molta gent, cosa que serà així, vull dir que crec sincerament que si no omplim faltarà molt poc. Llavors això, clar, això fa que puguis anar fent. Llavors, sempre, un cop has assegurat, diguem, poses la petjada de l'actuació poder estrella, llavors vas a veure la coral, quina portem. I així vas fent una mica, pas a Fent pas, a veure què. d'omplir forats. Sí. Perquè aleshores he d'entendre que aquest 12è festival serà el millor. Sempre és el millor. Sempre. L'últim sempre és el millor. O sigui, aquest serà el millor i quan s'acabi aquest, el 13è ha de ser el millor. A veure, estem molt contents de molts festivals. O sigui, portar en un festival de música Cardedeu, doncs el Carles Santos, va ser en castellà diríem, una mazada, va ser tremendo. Tenir l'Orquestra Filarmònica de Catalunya, tota l'orquestra plena, que eren 50 i pico de mestres a l'escenari, va ser collonut. Has tingut l'Orfeo Català, has tingut, saps? Vull dir que has portat coses al Miguel Poveda, que pràcticament vam omplir. I has portat coses que fa que estiguis molt satisfet de lo que has fet, no? Vull dir que jo no sabria dir-te quin és el millor festival. Igual que també han hagut algunes actuacions que ens han decebut, que no les diré, Sí. però vull dir que hi han hagut algunes que sí. Però la veritat és que els últims festivals, tots hem estat Aneu aprenent i van... Sí, bueno, no sé si és que anem aprenent, tenim una mica de sort, però la veritat és que han estat molt bé i aquest jo crec que serà espectacular. Fem una pinzellada a les actuacions. Sí. A veure, tenim primer la Sílvia Pérez Cruz i en Toti Soler. Jo aquí crec que poca cosa es pot dir. La Sílvia Pérez Que Cruz és perdona, venen divendres, no? divendres 18 a les 10 del vespre al Centre Cultural. La Sílvia Pérez Cruz és d'aquestes persones que poder fa un any coneixia poca gent, no si li sonava una mica, que si les Migues, que amb un grup un quartet de dones fent flamenc, Sí, toca, em sembla, amb diferents sí, registres. excepcional. Però ara aquest últim any, des de l'estiu cap aquí, se sent parlar moltíssim. El Palau de la Música actua ara dues o tres vegades a l'auditori, amb uns altres. Vull dir que la veritat és que està portant una projecció tremenda. Vull dir, és un pilot de gent molt important a Catalunya de la música, la porten així, vull dir, que sigui Lluís Llach, que sigui, perquè és que realment és una veu que entres,
I a vegades amb algun company de feina així, mira, vine a veure que t'ensenyo el que portem. Ens poses al YouTube una de les seves actuacions i és que encara se'n posa la pell de gallina. Vull dir, i amb el Toti Soler, bueno, el Toti Soler és que ja és un, com perdó, una bèstia un de la guitarra. Vull dir que jo crec que pot ser, i fan un programa, jo crec que és delicat i preciós, perquè toquen des de veneres a música flamenca, passant per cançó popular catalana, vull dir que és una barreja que jo crec que pot ser molt maca i, bueno, ja s'està veient, vull dir que en un festival de música, a data d'avui, per al Teleentrades porten vengudes, ara que ho he mirat, portem 100 de justes, 100 entrades. 100 entrades em sembla que no les portàvem ni amb tots els festivals junts, vengudes per Teleentrada. Per tant, sí, no, a més, em sembla que hi ha un càlcul respecte a tantes entrades anticipades, vol dir tantes entrades sí, en taquilla. Jo crec que omplirem, vull dir que això serà un èxit. Tenim ganes, tenim un cartell fet d'entrades exaurides que no l'hem pogut fer servir mai, per ben poc, però no l'hem pogut fer servir mai i ja tenim ganes. Aleshores, el dissabte tenim l'Harmònica Invisible. L'Harmònica Invisible. Que és la plaça Anselm Clavé, no? Sí, això és l'actuació que deia abans que era pels nanos, i això, doncs, bueno, és uns nàufrags que arriben a una illa, que és la illa de la música, i allà, amb l'ajuda de tots els nanos que hi hagin a la plaça, doncs, construiran una cançó, que sigui la melodia, que sigui tot, i la cançó sortirà d'una manera o d'una altra en funció de lo que vagin aportant els mateixos nanos. Jo crec que serà una cosa molt maca, a més són una gent que treballen moltíssim, estan anant per tot el país, amb l'Àngel Martínez, que és la persona que conec del grup i que a més és un canta la coral Briançó de Sant Celoni, que són coral germana. Pues, he parlat amb ell, estan a València o estan a La Corunya, vull dir que es mouen moltíssim, vull dir que estarà molt bé, molt bé. I al vespre el cor Líder Càmera, no? Sí, el Líder Càmera, a més amb la seva última producció, per celebrar els 20 anys van fer una cosa que és molt maca i molt bona, sobretot pel cant coral, que és que van aconseguir que les cançons poder més representatives de la nova cançó, uns grans mestres de música catalans, doncs les fessin per... les poguessin traduir, diguem-ne, per cantar a les corals, no? I llavors això jo crec que no tan sols serà un bon concert, sinó que a més han aportat una cosa molt bona perquè és material per poder cantar a les corals, que com bé deia ahir l'Emilio, el Requiem de Mozart és molt maco, però és que ja l'hem sentit mil vegades i potser ara toca sentir una del Serrat o una del Llach o una de la Marina Rossell, no? Vull dir que estarà molt bé, a més és tota capel·la, val la pena que estarà guapo de veritat. I pel diumenge, a veure, explica'ns a Sants en Food de la Mont Cardona, què és això? El Mont Cardona. El Mont Cardona és un mestre de balls de tot tipus, però i quan dic mestre vull dir mestre en majúscules, perquè fa classes a la universitat, de balls i a tot arreu, vull dir, és una persona que es dedica amb cos i ànima a lo que és el ball popular, n'ensenya en tots els àmbits, i llavors té diversos grups, un d'ells és aquest, el Sants en Fot, que són tres, i són, diguem que hi ha que sigui una viola, que sigui l'acordió diatònic, tenen diversos instruments d'aquests així de música popular, però a més ell fa de mestre de cerimònies, i per tant t'ensenya a ballar les danses, i fa que realment tothom participi, i a part de fer una música popular molt maca i molt agradable, a més ens farà ballar i ens ensenyarà a ballar, i per tant serà una matinal també fresca. Això és el matí, del diumenge, també el diumenge és també a la plaça Anselm Clavé. El matí sempre és a les 12 del migdia a la plaça Anselm Clavé. I a la tarda? Sí, vull comentar que a la plaça Anselm Clavé ens hi hem traslladat, diguem, per accident l'any passat, perquè no vam poder-ho fer a la plaça de Sant Corneli, i aquest any ja ho hem demanat expressament, perquè vam estar-hi molt bé. Primera, perquè el terra és dur, i per tant ni s'aixeca pols si no plou, ni hi ha fang si ha plogut. I a més és molt més cèntric, i per tant recull, sobretot el dissabte, molta més gent
que està anant a comprar, que està voltant per allà, i per tant encara fas més caliu i fas més rebombori, no? I a la tarda tenim el Duolit, que... Sí, amb la Sabine Van Weisberg. Aquesta noia és cardedeuenca, la Sabine. Ella és francesa, nascuda al Carib, i és una soprano excel·lent. Nosaltres, la gent de la coral, vam coincidir amb ella i la vam conèixer quan es va fer, organitzat per la parròquia de Cardedeu, un acte en pro dels damnificats d'Haití, que es va fer al Centre Cultural, que nosaltres la coral hi vam cantar, i ella, acompanyada per el guitarrista, que també l'acompanya aquí, també hi va participar. I la veritat és que vam quedar tots així, embadalits de la seva veu, no? I llavors doncs, li vam dir de participar i està encantada la vida. Ahir va venir a la presentació, es va presentar ella allà a l'Ajuntament, i la veritat és que va fer una presentació molt maca, molt engrescadora. Té una veu preciosa, de veritat, és tremendo. I a més fa un programa que és d'aquests que es pot seguir perfectament, perquè fa una primera part amb guitarra i fa una segona part que és amb una pianista. Els dos músics són molt bons, a més. La pianista mateix és una noia cubana, però que ha treballat moltíssim a Rússia, on té un caché molt important. Aquí se la coneix molt poc, fa classes de piano, però que és una gran pianista. Jo crec que tancarem el festival, a més, amb gent de casa, que això és perfecte, vull dir que et dona molta il·lusió, però que serà molt bo. Vull dir que no té l'anomenada de poder de la Sílvia Pérez Cruz que té ara, però jo crec que la tindrà, perquè a més ara participa aquest any amb el Mas i Mas, que això sí. És al Palau de la Música, em sembla que és, o a l'Auditori. No ho sé. O fan els dos llocs. Sé que és tot de gent així amb bona veu i tot això, i aquest any hi participa, per tant vol dir... Sé que té diferents escenaris, el Mas i Mas. Sí. I està encaminada, per tant, a tenir un bon futur. Doncs, hem de dir, vinga, va, qui no tingui entrades, on en podem trobar? Mira, al Teleentrada es poden comprar entrades sense cap problema, i també el que es pot fer és el mateix patronat, allà a Vila Paquita, es poden encarregar, deixar allà nota d'encarregar, i llavors amb la gent del patronat nosaltres ja els hi guardaríem i les tindrien allà al Centre Cultural. A més, qui volgués anar a les tres actuacions del Centre Cultural té un abonament per 35 euros, que això vol dir que té l'actuació del diumenge li surt gratis, li surt de franc, per tant, més bé de preu impossible, i això també ho pot encarregar-ho allà, i llavors ja li guardaríem. Llavors tindria podria recollir les tres entrades el dia del primer concert, i ja les tindria pels tres. I com deia bé, ahir va dir l'alcaldessa al tancar la presentació, pel Dia del Pare, és un gran regal fer un regal d'un abonament que només val 35 euros, i pot ser un gran regal pels pares de Cardedeu, a veure si acabem d'omplir el Centre Cultural. I ja per acabar, doncs, hi haurà 13 festival? I tant com sí. Sí. I tant com sí. Ja, com t'he dit abans, ja comencem a tenir propostes. Vull dir que si la gent que tenim al voltant ens ajuden, i segur que ens ajuden perquè són fidels a la coral i són fidels al Festival de Música, la veritat és que tirarem endavant. I m'agradaria, ja que aquí és públic i té potser més ressò que a vegades els papers i així, doncs fer un agraïment especial als patrocinadors importants que tenim, que començant per el Criteri de Comunicació, que fa molt temps que són patrocinadors de la coral i del festival, són qui donen ens donen l'imatge tant de la coral com del festival. A més, aquest any l'hem canviada, i ara no tinc aquí cap programa, però que ja veureu per tot Cardedeu, que és maquíssims. Tenim Arco, Gràfiques Arco, que també ens ajuden moltíssim. Tenim Percentil Internacional, tenim Aigües Ter Llobregat, i els d'Ara So, que són els patrocinadors més importants que tenim, i que des d'aquí també vull donar gràcies, igual que a tots els altres, perquè per petits que siguin, tots ens ajuden a tirar endavant i a poder continuar.
Bé, doncs això és tot. Ho deixem aquí. Esperem retrobar-vos aquest cap de setmana al Festival de Música.